Començarem la nostra ruta per la colònia de l'Ametlla de Merola. Els orígens d'aquesta es remunten a Mateu Serra, que va posar els ulls en el molí de l'Ametlla, aconseguint l'any 1849 una llicència per utilitzar l'aigua del riu per una màquina de vapor. Així doncs, les obres van començar l'any 1864. La colònia presentava un model paternalista per part dels amos, que es va accentuar després de l'expulsió dels revolucionaris l'any 1890. La colònia es va anar modernitzant i expandint al llarg del temps, durant els anys de la Segona República i la Guerra Civil fins a la crisi dels anys 60, a partir de la qual la fàbrica va caure en desgràcia, i tot i les diferents i variades modernitzacions i reduccions de plantilla, es va haver de tancar l'any 1998. La colònia, dissenyada per Mateu Serra, es va pensar d'una forma molt curosa i racional. La fàbrica es va situar al bell mig de l'espai urbanístic, sempre amb un lloc reservat per créixer, i el molí es va convertir en una casa pairal per l'amo. Els pisos, que al principi eren de 50 metres quadrats, van esdevenir petites casetes unifamiliars de dos pisos, totes pintades de blanc, que contrastaven molt amb el maó de la fàbrica. Els carrers són llargs i hi ha tres places. Els serveis de la colònia estaven inserits en el paisatge urbanístic, fet poc habitual. A més, la disposició del canal rodejant els edificis i la influència dels amos van evitar que la construcció de muralles fossin necessàries. Tots aquests fets van afavorir que la colònia semblés un petit poble. També cal destacar l'edifici de l'església, d'estil historicista medieval, és a dir, té elements com el campanar, els ornaments decoratius de la porta o els magnífics vitralls que imiten l'arquitectura de l'època medieval. L'Ametlla de Merola representa un perfecte exemple de colònia industrial a Catalunya. A més, tot i el tancament de la fàbrica, els habitants segueixen reivindicant el seu patrimoni cultural, després de més de 100 anys d'història. Mantenen les manifestacions culturals i lúdiques, tals com la representació anual dels pastorets de l'Ametlla de Merola, la Flor de Nadal. A més, han aconseguit millorar les infraestructures de la zona i han impulsat el projecte de parc fluvial Berga-Navàs.